El primer diumenge de mes, l'entrada al recinte històric de l'Hospital de Sant Pau tindrà una finalitat solidària. Des que va obrir l'espai, l'entrada era gratuïta els primers diumenges de mes, però a partir d'ara el que es recapti es destinarà a la investigació. L'entrada seguirà sent gratuïta pels menors de 12 anys, els majors de 65 i pels veïns de l'entorn del recinte històric que tinguin el carnet veí amic. La resta de visitants farà una aportació de poc més de 10 euros, que servirà per ajudar a finançar els diferents projectes de recerca del centre. És una petita aportació, però és una aportació, tota aportació és bona, perquè en aquests moments hem vist que cap recurs és suficient, manquen recursos per mantenir una bona línia de recerca, una bona línia d'investigació amb tot aquest tema que encara desconeixem. Actualment el Sant Pau té en marxa una trentena de projectes amb l'objectiu d'obtenir una visió global d'una malaltia per la que ja han atès 4.500 pacients en els darrers mesos. L'espai del recinte històric ha estat condicionat, s'han refet els itineraris per evitar creuaments i instal·lat disposadors de gel, així com plafons informatius per recordar la necessitat de preservar la distància. L'ús de mascareta és a més obligatori. El recinte històric va reobrir les portes el 26 de juny i les primeres jornades el nombre de visitants és molt inferior al que hi ha normalment.